Cristina, avui és un dia bonic però trist al mateix temps. Trist perquè deixes el teu tro de regina. Però recorda totes les coses bones que t'han passat des de que li demanaves als teus pares ser regina infantil. Pensa que tu has pogut lluir la banda amb orgull i representar la falla del mercat allà on has anat. Avui, altra falladeta ocuparà el lloc de reineta, però no et passes trista. Bona nit a tots. Aquesta nit sols em queda donar les gràcies. Les gràcies a tota aquesta gent que durant aquestes falles ens ha estat donant tota l'estima i el suport. Donar les gràcies a dos xiquetes que des del primer dia han estat ahí per a tot. Gràcies, Mònica, gràcies, Rebeca. Com no, dir-li a Andreu i a Toni i per supost a la meva germana que junt amb ells he passat unes falles meravelloses. Toni, que tu eres el que ens feia somriure cada dia. Andreu, que per a mi sempre seràs el meu president de l'any 2008. I Amparo, que ja s'ha acabat, però ara n'hi ha que disfrutar. Ara sí, donar les gràcies a dues persones molt especials per a mi. Pare, mare. Pare, que has viscut amb intensitat el veure les teues filles falleres majors. Mare, que has disfrutat amb nosaltres cada moment i sempre t'ho agrairem. Gràcies, pares. Ara ja em dirigisc a vosaltres, els protagonistes d'aquesta nit. Alberto, disfruta de cada moment junt amb Gemma Sofia. I Abel, enhorabona. Abel, que aquests últims dies que eixirem com a falleres majors els hem viscut amb alegria perquè tu estaves allí. Disfruta. Ara tu, Gemma Sofia, dir-te que disfrutes de cada ball, de cada llàgrima, que disfrutes de tot, perquè serà únic i irrepetible. Feliç regnat, fallereta. Bona nit i fins sempre. Comença el teu regnat, que la gent veja la bellesa i simpatia i la cara de felicitat que té la fallera major infantil de la falla del mercat. Portadors de la banda, els fallers Aníbal Chanqués i Arlandis i Juan Andrés Chanqués i Arlandis, acompanyada pel nostre president infantil Alberto Colechà i Lledó. Fallera major infantil, xiqueta, Gemma Sofia, Chanqués i Aguilar. Les nostres falleres majors infantils faran intercanvi de bandes. Cristina ficarà la banda de fallera major infantil del 2009 a Gemma i Gemma ficarà la banda de la cor d'honor a Cristina. El ram. A continuació, Cristina ficarà un corbatí a l'estandard en record del seu regnat. Pues la banda. Amparo, que no l'ajudem, Paula, per baixar allà dalt.
Està molt campinós, no? No és difícil a baixar d'ahí, És una odissea. ¿Podrían picar la escaleta ahí? Ah, claro, pero es que si no, con la primera. Ya. Amor a la festa has demostrat i tota la mercat anirà sempre al teu costat. Rialles, música, pólvora i alegria ens impulsen a fer-te poesia i naix del més fons el que he escrit, agraint-te la teua simpatia. Perquè, Amparo, ens has fet sentir la festa dia a dia. Es notava que estaves disfrutant de ser Regina de la falla del mercat. Avui el teu regnat es dona per concluït, però sempre seràs la fallera major del 2008. Bona nit a tots. Crec que avui no podré ni parlar, però sent l'obligació de donar-vos les gràcies. Les gràcies a tota aquesta gent que sense conèixer-nos de res ha estat ahí ajudant-nos i recolzant-nos. Moltes gràcies. Avui, en aquesta nit tan especial, no puc oblidar-me dels que han sigut i seran els meus presidents. Andreu, junts hem disfrutat d'aquest any, tan meravellós. No hi ha hagut cap moment que no disfrutara junt a tu. Gràcies per tots els moments que m'has fet passar. A tu, Toni, què dir-te? Tu, que has sigut el meu piló fonamental, el que no m'ha deixat a soles en cap moment. El bonic record que tinc d'aquest any, principalment, és gràcies a tu, Toni. Tampoc puc oblidar-me de tu, Cris. Has sigut la que més ha viscut les emocions i les dos sabem el gran esforç que han realitzat els nostres pares. En aquesta nit tampoc puc deixar-me de costat a les meves amigues. Junt a elles ha disfrutat moltíssim. Gràcies per tot, xiques. Ara sí, us toca a vosaltres. Per una part, a tu, pare. Sé que has disfrutat veient-nos i has sentit molt d'orgull al veure-nos pels carrers com a fallers majors. Però més és l'orgull que sent jo al tindre com a pare. Gràcies per tot. Però si me permetiu, el meu agraïment principal va per a tu, mare. Sé la il·lusió que et feia veure'm de fallera. I no sols això, tu has fet possible aquest somni. Avui s'acaba tot, mare, però estic segura que has disfrutat tant com jo, o inclús més. Mai podré agrair-te tot el que has fet. Ara vosaltres, els grans representants d'avui, a tu, Gemma, dir-te que disfrutes al màxim d'aquest any que teus pares t'han donat. Junt a ell i Alberto, estic segura que disfrutaràs molt. A tu, Alberto, disfruta de cada acte, perquè cada un serà especial. I ara tu, Abel, per a mi ha sigut tot un plaer acabar el meu regnat junt a tu. Ara comença la teua festa, espero que la disfrutes. Ara sí, me despedís, però no en un adeu, sinó fins sempre. Gràcies. President Abel imposarà a Amparo la banda amb la que passarà a formar part de l'acord d'honor. Andrea,